Doncs això és un mosquiter ibèric. Amb el mosquiter ibèric, com amb la majoria d'espècies, el que fem per datar-lo és mirar el plomatge. Els ocells adults d'aquesta espècie fan una muda completa a la tardor. Això vol dir que reemplacen totes les plomes a l'estiu-tardor. En canvi, els joves fan a la tardor una muda parcial que inclou només part del plomatge. I a l'hivern, tant l'adult com el jove, tornen a mudar només part del plomatge. Mirant el patró de muda que tenen els ocells a la primavera, podem saber si és un ocell adult o un ocell que va néixer l'any passat. Aquest en concret és un ocell jove de l'any passat, perquè encara reté algunes primàries i secundàries juvenils, i això ens permet saber amb certesa que es tracta d'un ocell de segon any. Aquesta espècie, en canvi, el que és el sexe, per la coloració del plomatge no es pot saber, però en canvi podem reconèixer-los per la mida d'ala, perquè tenen un dimorfisme sexual bastant marcat a nivell de la mida. Aquest en concret, que tenia una ala de 63, és un mascle, que són els que ara estem agafant perquè passen primer.